Avui fem patates confitades amb la CCM. Quan tens patates confitades pots fer volar la imaginació. Jo he fet patates d'entrant amb barqueta de ceba i salsa picant. El procediment és molt senzill. Jo he fet servir aquesta olla que té 20 centímetres de diàmetre, per uns 7 centímetres d'alt. He tallat les patates amb un gruix d'uns 7 o 8 mil·límetres i també una ceba mitjana en 3 parts. Posem oli d'oliva a la base de l'olla i anem col·locant les patates perquè no quedin espais entre elles. Vaig salant una mica cada capa de patata i després vaig completant amb oli d'oliva i també alterno amb oli de gira-sol. Sempre ho he fet amb oli d'oliva, però he volgut provar a fer-ho al 50% i també ha quedat bo. Aquest oli, després de confitar les patates, el colem i el podem tornar a fer servir. Ara hi afegim oli fins que les patates queden ben cobertes. En total hem gastat un mig litre d'oli, però com ja us he dit, aquest oli sempre es podrà tornar a utilitzar. Quan l'oli comença a bullir, ens trobem gotes de vapor a la tapa. Les eixugarem per evitar esquitxades. I tombarem les patates de la superfície perquè no es posin fosques. Anem enfonsant les patates per tal de que quedin cobertes d'oli. I després ho mantenim de 3 a 4 minuts bullint. Ara ja podem tapar i apagar el foc. Com sempre, netejarem bé l'olla per no embrutar la bossa i la introduirem dins. Ara tapem la bossa i ho deixem entre 1 hora i mitja i 2. Si les patates són més gruixudes, trigaran una miqueta més. Jo les he tingut 1 hora i mitja. Havia de fer una truita de patates per sopar i he aprofitat per treure-les a veure si ja estaven. Doncs sí, estan perfectes, com jo volia. És molt pràctic tenir aquestes patates a la nevera perquè en poca estona pots preparar unes patates fregides, una guarnició, fer una truita com us ensenyaré ara o altres receptes més elaborades. També faig cebes confitades i les poso al congelador, així és molt ràpid fer un sofregit quan el necessito. Fer truita de patates no té cap misteri. La pots fer amb patata sola o amb ceba, com tu prefereixis, però amb aquestes patates en un moment la tindràs feta. A l'estar fetes amb oli pot semblar que quedin molt olioses, però no hi queden gens. Les estic passant una miqueta per la paella perquè només les hem tingut 1 hora i mitja a la bossa. Si haguessin estat 2 no seria necessari. En el cas de que les traiéssim de la nevera també hauríem de fer-ho així.
Truita llesta, ja podem sopar! A nosaltres ens agrada crueta, acompanyada d'amanida. Com un entrant o un aperitiu pots fer coses molt especials. T'animo a confitar patates i cebes i que m'expliquis quines receptes has fet. Subscriu-te al canal i clica la campaneta per més vídeos.